Hola, sóc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català, aquest és el teu canal. Avui us parlaré de la gestió de les excepcions, què són, com es creen i com gestionar-les. Som-hi! Què són les excepcions? Una excepció és un event detectat en l'execució d'un programa que interromp el flux normal d'aquest. Com per exemple, quan tenim un número que es divideix per 0 o l'usuari introdueix arguments erronis com podria ser un número negatiu quan s'està demanant l'edat. Anem a veure com podem gestionar aquestes excepcions. Una bona mesura per gestionar excepcions és posar el bloc try, com ara veureu aquí. Aquí teniu un exemple en el qual introdueixo dos números, un numerador i un denominador, i què passa quan al denominador poso 0? Doncs que salta una excepció. El que fem per controlar aquesta excepció és posar el bloc try. De manera que estem dient que tot el que hi ha dins del try el que farem és controlar les possibles excepcions que passin, és a dir, allò que succeeix que fa que no s'executi el programa de manera normal. Sempre que utilitzem el bloc try, després al final hem de gestionar l'excepció que saltarà. Per això hem de ficar, en aquest cas, except exception. D'acord? Així, si salta una excepció, la podem controlar i gestionar. Veieu? Ara tenim el bloc aquest d'except exception i el que fa quan salta l'excepció surt per pantalla i hi ha hagut un error. De manera que ara estem com controlant l'error. D'acord? El que passa que tenir un únic bloc except no és una bona pràctica, ja que poden sortir molts tipus d'excepcions i potser ens agradaria saber quina és l'excepció que ha sortit. En aquest cas és un valor molt concret i és que al denominador hem posat 0. Anem a veure si podem controlar justament aquest tipus d'error. Molt bé, això ho farem en aquest exemple. El que fem és crear un bloc addicional, on gestionarem justament l'error de que el denominador sigui 0. El que passa és que no sabem com s'anomena aquest error. Per saber com s'anomena aquest error, el que faig és, he ficat amb hashtag, amb comentari, tot el que és el try i la gestió de les excepcions i vaig a provocar l'excepció per veure quin és el seu nom i poder tractar l'excepció. Posem el 4, posem un 0. Fixeu-vos que posa 0 division error. Aquest és el nom de l'excepció. Llavors jo puc tractar justament aquest error. I al costat d'except el que faré és ficar el nom d'aquesta excepció. Com veieu aquí. D'acord? I llavors puc ficar un text que posi no pots ficar com a denominador 0, has de ficar un número més gran que 0, etc. I ja estic tenint més control de l'error. Amb les excepcions podem jugar de manera que podríem demanar a l'usuari que tornés a posar un número, podríem cridar una funció. Aquí el que està passant és que quan salta l'excepció el programa acaba, però això es podria gestionar d'una altra manera, mitjançant un bucle, que tornés a demanar el número per tornar, o sigui, que l'usuari tornés a provar d'introduir el número correcte. Fixeu-vos també que Python és molt curós amb el tema de les tabulacions. Cada vegada que poso el try, me fa moure tot el que és el programa per a que quedi dins del bloc de try i es visualitzi bé. Aquí, com veieu, ja estic gestionant l'excepció concreta de que no podem dividir un número per 0. Anem a gestionar un altre error. Per exemple, si l'usuari, en comptes de posar un 0 en el denominador, el que fa és que posa una cadena de caràcters. Això fa saltar una excepció amb un tipus d'error que té un nom concret. En aquest cas, el tipus d'error es diu value error. Doncs molt bé, ara ja puc gestionar dos errors. Un és el dividit per 0 i l'altre és que el valor no és el correcte. Copio i enganxo el que és l'excepció, li canvio el nom, ara es dirà value error, i ara podria ficar un missatge del tipus
No pots ficar cadenes de caràcters, has de posar un número més gran que 0, com ajudant a l'usuari avisant-lo de que s'ha produït un error. Quines cosetes podem fer més? Per exemple, una altra cosa que podem fer és que al terminal surti el codi de l'error. Com se fa això? Posant el as i després una variable. Jo he ficat una E, per assignar-li en aquesta variable, se guardarà el codi de l'error i aquest codi de l'error sortirà per pantalla. No és obligatori fer-ho, però és informació addicional que nosaltres podem utilitzar en qualsevol moment que nosaltres ens convingui. Una altra cosa que podem fer és afegir un else al final, de manera que el resultat sortirà quan no hi hagi cap excepció. Sí? Tenim el nostre programa i l'else se proveirà quan no hi hagi cap excepció, saltarà allí i ja està, i no passarà res. D'acord? Però recordeu, l'else només s'executarà quan no hi hagi cap excepció. Si hi ha alguna excepció, òbviament, se n'anirà a saltar al bloc d'excepcions. Un altre bloc molt utilitzat dins de les excepcions és el finally. El finally l'utilitzarem quan volem que allò s'executi sí o sí, hi hagi o no hi hagi una excepció. Per a què ens pot servir això? Per exemple, quan estem llegint d'un fitxer i l'hem obert per llegir-lo i volem que es tanqui. Encara que hagi saltat una excepció, volem que aquell fitxer se tanqui. Doncs el que farem és, dins de Finally, tancar el fitxer. En altres vídeos ja explicaré com llegir fitxers a través de Python. I, per últim, aquí teniu un exemple de com gestionar errors de sintaxi. Tenim un exemple molt senzillet en el qual jo vull posar per pantalla la taula de multiplicar d'un número. El que faré és captar aquest número i vull controlar que el número introduït per l'usuari és un número enter, que no és una paraula, no és una cadena de caràcters, no és qualsevol cosa estranya. D'acord? Com ho faig això? Fixeu-vos que aquí utilitzem una cosa que encara no havíem vist i és que dins del print he ficat una F davant de les cometes. Què fa això? La F que veus dins del print fa referència a les F-strings. Tot el que són les cadenes de caràcters ja ho veurem en un altre vídeo, però aquí te vull introduir una mica aquest concepte. Què fa les F-strings? És una manera com molt eficaç i llegible de formatar les cadenes de text i també fixeu-vos que ficant les claus i a dins el nom de la variable fa que dins de la mateixa cadena de caràcters jo pugui treure per pantalla el que és el contingut d'una variable. Molt bé, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat i espero que hagis entès una mica millor totes les excepcions i ens veiem aviat en el pròxim vídeo.